Amics i amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Avui dijous pràcticament ja ho tenim tot a punt, els nostres convidats, i ja els adelante que és una taula autènticament de luxe, molts temes damunt de la taula, uns més fortets que altres, altres més de soslayo, perquè tot n'hi ha que dir-ho. Ha sigut una setmana un poc atípica, una setmana de la que analitzarem aquests temes que han sortit al llarg de la mateixa, però no avancem aconteixements, i els que sí que els dic és que es començarem per un que enllaçarà immediatament amb l'altre, i suposa que amb diferents punts de vista per part dels nostres convidats, que ja passem a conèixer. Don Ignacio Malón, empresari jubilat, bona nit. Bona nit i gràcies per la invitació. Un poc decebut d'eixa València que donava algo diferent a lo que ara pareix que ja és el València de sempre? Jo crec que els periodistes en la nostra regió, en la nostra comunitat, sempre que parlen de les possibilitats del València, resulta que no n'acerten ni una. Bueno, pues volem que és el que passa. Continuem en el torn de presentacions. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit. Vostè no li pregunta per futbol perquè quasi com jo, que li interessa poc o res. Sí, bona nit i gràcies una vegada més. Josep Miquel Moya, per compromís, bona nit, com estàs? Bona nit, molt bé. Vostè té un equip que genís, no pareix. Estem bé, estem bé. Espera't la setmana que ve, o si estem millor. Don Eloi Pomar, guanyem Gandia, bona nit, com estàs? Hola, bona nit, molt bé. Vostè pertenix a un equip que, no sé, ni puja, ni baixa, ni toca la marraixa. No perdo cada partit, però que han guanyat un o dos. Bé, jo crec que defensivament estem bé, ofensivament hem de millorar, però moltes vegades ens queixem d'encaixar molts gols, però quan la porteria està a cero és important. Jo crec que mantenir la porteria a cero és la base de qualsevol equip que vulgui estar dalt. Per si algú no coneix la vessant esportiva del senyor Pomar, juga en la Unió Esportiva Gandia. Ho ha dit bé, no? Crec que sí, ho ha dit bé, perquè com ha canviat tant de nom... Club de Futbol Unió Esportiva Gandia. Club de Futbol Unió, o sigui, si tenen que abordar això en la camiseta necessiten fer una... Acabem, CFUE. El problema és el bàsquet UPB. Sí, un és pel valor. Bé, doncs comencem. Comencem en el tema que havíem propost com a primer, i és que en la Fira i Festes el govern de Gandia va fer una carpa on va posar totes les propostes i totes les projectes que havia fet fins aquest dia. Hi havia 110 projectes i la gent tenia que votar quins eren els que més els agradaven, quins eren els que menys els agradaven. I adivinen perquè ni més ni menys van haure 8.000 vots, aproximadament 7.840 per a ser exactes. I el projecte amb més vots, en diferència, va ser el parc aquàtic. Un parc aquàtic del qual el senyor Malonda, país que han arribat bones notícies des de Los Angeles, perquè l'alcalde de la ciutat ha estat allí en una representació de turisme de la ciutat de Gandia i ha vingut en un parc aquàtic doble gran de lo que estava previst. Conseqüentment, més faena, si això aplega a bon terme, més infraestructura, és a dir, Gandia tornarà a estar assenyalada en el mapa com a ciutat, pense, molt, molt turística. Bé, jo agrair-vos, com ha dit antes, la invitació i es comença... És un tema que nosaltres vam estar a punt de tindre un èxit rotund de fa 20 i pico d'anys, 25 anys, aproximadament, quan doña Rosario Santiago Ferrer era responsable de turisme. I així va haver molts personatges que després d'un poquet de temps on l'administració local, on la política local no va plegar a percatar-se de la importància de l'invent que portaven ací, i aquest invent està en París, el primer poble, la primera ciutat, la primera possibilitat d'inversió va ser Gandia, després Oliva, i a continuació va desaparèixer. Jo espero que Arturo Torró, alcalde de la nostra ciutat, tinga capacitat per a que el que pareix ser que se'ls comença en... almenys les notícies són eixes, se'ls comença amb prou d'èxit que arriba al final. Perquè no és millor el que molt abraça, el que molt... Molt abraça, poc abarca, o alguna cosa així, no? Sí, és això. El que molt abraça, poc abarca. Jo crec que hauria d'haver sigut més informatiu la notícia, perquè jo careix de, diguem, en profunditat, de tot l'envoltori que pot portar un projecte d'aquesta envergadura. Si és tal qual comenten, la veritat és que jo volia
hi hauria una inversió extraordinària i fructífera. Si ara m'ho sumen a alguna cosa més, me dona por. No sé si és motiu de més alegria o de més preocupació. Un projecte, senyor Moya, pareix que de moment embrionari, encara que les notícies apleguen prou positives per part del seu grup polític, pareix que no estan del tot d'acord. Diuen que ell és vendre un poc de fum, no? Bueno, lo que tenim de moment són infografies, dibuixos virtuals i aquest tipus de coses que, bueno, que és lo que s'acostuma a fer. S'ha anunciat ja, com bé dies, una fetge i tot per a la inauguració i jo, si voleu, com crec que tots tenim suficient salut i estarem per a veure-ho, si voleu apostem. Apostem si realment en maig del 2017 si està el gran parc aquàtic d'Europa o no ho està. Ja, si voleu, ho fem i que quede constància. Jo crec que estem davant de... Bueno, pues una espècie també de la megalomania aquella de la passada legislatura, pues es veu que s'ha encomanat i ahí estan tots instal·lats en això. De moment, el que sabem és que ens va costar 135.000 euros d'un informe. I a partir d'ahí, tot el que hi ha, la resta són declaracions d'intencions. És a dir, això per una banda, que després està sent aprofitada d'una manera, jo crec que perversa, no? Perquè s'està, a més, donant, diguem-ne, esperances i, a més, d'una manera utilitzada, d'una manera un poc lletja, no? Hi ha, per exemple, correus electrònics del secretari del grup municipal del Partit Popular als aturats de Gandia, diguem-los ni més ni menys que frases com «estigueu atents, teniu 2 anys per a preparar-vos perquè ahir serà la vostra gran oportunitat». I, home, a una persona que està en el paro, i o que porta potser un parell o 3 anys que li envien un missatge i diguen tens 2 anys per preparar-te, doncs pot quedar al·lucinat. Per preparar-te, no sé que si de cuidador del tobogán o de socorrista, perquè clar, no sé, poca cosa més. Però, com dic, jo crec que estem davant d'una espècie de, doncs, el tramvia d'Orengo, doncs ara és el tramvia de Torró. Però inclús, sempre amb projectes com este, que bueno, algú pot pensar que és realment important i interessant des del punt de vista turístic, però nosaltres entenem que seria un autèntic desastre si, a més, en el lloc en el que s'ubica, que és un lloc, com sempre, mediambientalment sensible, no n'hi ha manera de que en aquesta ciutat se presenten projectes que no toquen algun lloc mediambientalment sensible. Jo no sé per què es fa, amb els llocs que n'hi ha, perquè diràs que no n'hi ha. Per tant, jo prevec, primera, que estem davant d'un anunci preelectoral, perquè, clar, ara en això ja consistiguera tot fet i com ja hem dit, maig del 2017, doncs ja ningú pot demanar comptes fins a la propera legislatura, encara que no hi hagi res més que un pago de 135.000 euros per a l'estudi. Sembla que n'hi ha gent que pot estar interessada en estudiar-ho, efectivament, si això és viable o no és viable, però que a partir d'ahir ja no n'hi ha res més, això en principi. I després, com dic, una altra vegada més, presumim que serà una qüestió llarga, que ens costarà anar a les al·legacions i fins i tot als tribunals perquè torna a insistir que està en un lloc mediambientalment sensible en el que és molt complicat que se permeta una infraestructura d'aquestes característiques. El que està clar, senyor Pérez, és que bueno, les notícies pareixen positives, molt positives des de Los Ángeles. Demà estem tal vegada avançant aconteciments, es farà una roda de premsa explicativa totalment de tot el que ha ocorregut allà en Estats Units, però jo torno a dir el que està pensant, el que està augurant l'oposició, que per exemple el senyor Mascarell diu que no es fia d'un alcalde que no és de fiar, que sol es veu fum i que és un deliri. És a dir, ja estan avançant aconteixements davant d'algo que encara està en estat embrionari, com en infografies, com diu el senyor Moya, però en estat embrionari. Sí, en este cas hem pecat sempre de mirar-nos el melic. Els ciutadans de Gandia mai han apostat teòricament als seus dirigents per projectes que puguin eixir més enllà de lo que és el terme de la Safor. Així tenim un tema que ve un inversor, un senyor anglès, que va tenir fins i tot en la seva roda de premsa la traductora corresponent, que té així 35 milions de dòlars. Ah, doncs què passa? Com ha passat tota la vida? Per què té que parar-se en Gandia? Per què té que invertir així? Anem a veure què passa, perquè a nosaltres ens han sobrat tota la vida els diners. Ara resulta que n'hi ha algú que el para. Anem a veure què podem fer. La zona
Tots sabem la zona quina és, entre l'hotel Don Ximo, entre el Wonderwall i el que és l'espai Innova allí parat. Però recordem, allà era la ciutat olímpica, amb camps de futbol, piscines, tot per l'aire, i no passava nada. Ara diu... No, alguns sí que passava. Sí, per alguns. En aquest cas, en tots els respectes, per a 1.500, 3.000 persones. És a dir, en aquest cas el bloc Compromís. Però per a la resta de la ciutat, tots estaven desvanits, fins i tot el senyor Mascarell and Company, perquè allà anava una ciutat olímpica, amb camps de futbol, piscines i infraestructures, i tot el que faci falta. Però ara anem a implantar allà un parc aquàtic i es comencen els problemes. I en aquest cas és evident que són infografies perquè s'utilitza ja pràcticament el 3D en el disseny per a intentar vendre tot això. No obstant això, hem de reconèixer que va avançant-se a poc a poc. Què és el que cabreja, què és el que molesta que es pugui avançar? Què és el que a la gent li pot portar dubte? Si serem capaços, la ciutat de Gandia, o ciutats de Gandia, de, per una vegada per totes, intentar desestacionalitzar el que és la platja. I en si ja em diuen, és que el parc aquàtic és per a l'estiu, és que podem anar a la Cullera, podem anar a Benidorm, podem anar on ens dona la gana, clar, i a París, però ja que tenen en compte que si aquest parc aquàtic, per no dir tota la retallada que té, té una zona seca, que és la que està portant-se, per exemple, els escolars podran practicar tirolina, podran fer ús, per exemple, d'un parc sec, el que entenem per un parc aquàtic, per un hivern sec. Però això no interessa, interessa que, com ho fa en aquest cas Arturo Torró, és vendre fum i s'ha anat a Los Angeles a fer-se una foto, la més cara que diu el Partit Socialista, 135.000 euros que diu el senyor Moya, però resulta que hi ha tres projectes que s'han pagat, ens en costen moltíssims i n'hi apareixen pescaixons. Ara, no, és que volia que intervingués el senyor Pomar, però simplement en l'exposició que vaig a fer-li al senyor Pomar, diu textualment que es mantindria obert el parc durant tot l'any. Si el parc d'eixida eren 100.000 metres, ara ja són 228.000 metres, això dona a entendre que hi hauria més treball, més empleo. Què pensa al respecte? Jo vull ser optimista, com la major part de Gandia, en què aquest projecte eixca endavant, perquè fa falta una gran inversió en la ciutat. El que sí que és cert que el tema turístic, la política del PP ha sigut vendre projectes, i després jo recordo els tres grans projectes que han venut, que ha sigut l'accés nord a la platja de Gandia, les platges temàtiques o el ferri Eivissa, cap dels tres ha acabat en fum. Aleshores, jo sóc optimista, però entenc que hi ha molta gent que diu això és una altra estratègia de màrqueting de l'Ajuntament de Gandia. Jo sóc optimista perquè hi ha un pla de viabilitat que diu que és viable, però el que no m'agradaria és que després aquest pla de viabilitat no s'acomplisca i les pèrdues d'aquest centre, que no sé si és parc temàtic, parc aquàtic, alguns diu, no, deixarem com parc temàtic, que les pèrdues, com passa normalment, les pèrdues acaba assumint-les l'Ajuntament. És a dir, si algú s'arrisca, fa la inversió i té pèrdues, que siga l'empresa privada que assumeix aquestes pèrdues, perquè estem molt acostumats a fer negocis a Gandia, sobretot els 28 anys del govern socialista, en què quan hi ha una inversió privada, les pèrdues, si hi ha, les acabem assumint els gandians. És a dir, si hi ha una inversió pública, s'ha d'assumir per la inversió pública, però si hi ha una inversió privada, les pèrdues han de ser privades. En aquest cas, vostè volia contestar. Sí, no, volia puntualitzar algunes coses del que deia Miquel. A veure, efectivament, és el primer que he dit, i és que s'està tornant a caure en el que se criticava a l'anterior legislatura. Projectes en megalòmans com el de la ciutat olímpica, que exactament se mos venia així ja, que anaven a tindre així uns Jocs Olímpics, quasi. Això nosaltres ho criticarem des del primer dia. Primer, per la qüestió de la megalomania, però segona, per la qüestió també del lloc on s'ubica. Ho dic perquè quede clar que hi ha determinada gent que intentem ser conseqüents. Però jo li pregunto, anem a veure alguns detalls, perquè vostè, per la seva situació professional, probablement conega més que els que estem així el tema. Si és de veres que hi ha un inversor que està disposat a invertir 35 milions d'euros, per què 135.000 primers els paga l'Ajuntament de Gandia? Per a demanar un estudi de si val o no val. Si aquesta persona va a invertir 35 milions, i 35 milions serà perquè entén que efectivament és viable, si no, no invertís 35 milions. I per què els paga l'Ajuntament? Que demana un informe aquí, a aquest propi inversor, i li paga a aquest propi inversor 135.000 euros, per a que l'inversor diga que sí que està bé i que vaig a invertir aquests diners,
Així jo crec que s'ha produït al revés, absolutament al revés. Això és fàcil, sí, molt, molt al revés. Això és fàcil. Segona qüestió, segona qüestió ja acaba. Ara s'ha donat una altra idea, no?, per allò d'ampliar el parc temàtic i posar tirolines pels xiquets. Perquè, clar, és que era important el tema també, perquè clar, se venia com el gran projecte per a la desestacionalització, com vostè deia, i clar, tot el món enteníem que això era un absurd evident. Si s'han d'intentar dur turistes fora de la temporada estival, no li poses actuacions d'àuia que només poden gastar-se en estiu, no? Bueno, ara ja n'hi ha tirolines pels escolars. Bueno, jo no sé si això donarà prou per alimentar tot l'hivern un parc d'aquestes característiques. Vull dir, jo crec que estem davant d'un anunci preelectoral, amb molt mala fortuna, perquè torno a insistir que el lloc és un lloc que mediambientalment ens penedirem i que pot tindre moltes conseqüències. Però bueno, independentment d'això, un anunci preelectoral que ha estat buscat pel govern municipal. No ha passat un inversor i ha dit, jo vaig invertir ahir. El govern municipal ha encomanat algú pagant 135.000 euros un estudi per dir, que mig ahir, que tot això pot ser viable i a partir d'ahir jo ja tinc canxa per a començar a moure. I això és la meua impressió. Jo ahir sí que no estic d'acord, senyor Moya. Si la muntanya no va a Mahoma, Mahoma té que anar a la muntanya. La inversió, igual dona que siga en vertical que en horitzontal, me dona el mateix. Que n'hi hagi inversió. Jo quan antes he entrat, jo no he entrat en els dubtes, jo el que he entrat és que el conèixer... Però de moment la inversió no ha sigut, de moment ha sigut un gasto de 135.000 euros per a tots els gandians, de moment. Vostè coneix a Renzo Piano, no? Doncs el mateix. Ah, el mateix. És una cosa pareguda. No estava governant. I cada una de les inversions que ha fet l'esquerra, jo encara estic esperant una proposta de situació de la basura en la comarca de la Safor. Des de l'any 79, ni una ha fet l'esquerra per a poder ubicar una planta de residus sòlids per a la comarca. Ni siquiera la primera la vau admitir, ni siquiera la vau... No, sí, és perquè enllaça. El que no pot ser és que no n'hi hagi mai ninguna proposta vostra. No. Vosaltres no heu marcat ni una zona, ni una de tota la Safor que poguera... Que és que la Safor no podia albergar una planta perquè no vos convé. No, no, perquè és una qüestió purament científica. No, senyor Moya, la culpa... Recorde que és el parc aquàtic, eh? Però és que... No, és que això fa olor. No, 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 no és que faci olor, senyor Malonda. No, senyor. Mira, Ignasi, és una qüestió purament... Si has parlat 8 minuts i damunt, quan me toco a mi, me paralitzes... Però no te parles, esperem, estàs preguntant-me, jo te conteste i és molt senzill. Eixe tema és una qüestió purament geològica, Ignasi. Geològica. La Safor, tots són terrenys permeables. Ja està. No pot haver una planta d'aixes, ni siquiera podia estar en ador. Per això, ara n'hi ha estudis que parlen d'ampliar-ho i te'n vas a llocs que no siguen permeables. Tan senzill com això. Dos matisos, per favor. Sí. Torn de paraula al senyor Malonda i... Tornem al parc aquàtic. Ja parlarem, si cal, un altre dia de la planta de residus. Per a la universitat, vosaltres admetireu tot el cement que existeix, inclús en s'obre paralitzar perquè els diners no sabem, saps quina dic, no? La del cantonet. I que tota la gent ho sap, que allà n'hi ha quatre pilastres i un forjat i s'ha quedat allí. S'ha quedat allí perquè el que ha paralitzat tindrà que justificar-ho, des de luego. Però que allò era una barbàrie, però per a vosaltres no. Ha paralitzat el senyor Torró, eh? No, dic, però per a vosaltres no era una barbàrie col·locar allí cimentació. Tu vas a comparar un edifici xicotet de com l'innova amb el parc aquàtic. I la universitat. O la universitat. I la universitat. Amb una inversió com la universitat, amb el parc aquàtic, home, si comparem aquestes coses ja... Claro que a banda de que no està en el mateix lloc. La mateixa. Si vostè haver nascut així, tindria l'aula a la cintura allí i a on va fer-se. Jo vaig nàixer així. No, pues on... no dic en el grau. Li diré més. A on va fer-se, possiblement, on està estudiant-se la possibilitat de que faci aquest parc, resulta que és la part més alta de tota la Marchal. Per tant, és la menys afectada a el que estem parlant. Perquè s'ha de fer necessàriament en Marchal. Per què? No.
Pues perquè no, perquè és marxal, precisament, per això, perquè és marxal. Però perquè no, i perquè estan tots els edificis que vosaltres sí que ho heu permitit. Però així, l'únic edifici permès que dius tu és la pròpia universitat, que no està exactament allà. I a l'hotel. I a l'hotel. A l'hotel. Vols que donem noms i apellidos, per favor? Sí. Que tu eres massa seriós. És que tu eres massa seriós. És que tu eres massa seriós. Per això jo vull que no tingui cap problema a discutir amb tu, perquè tu eres un home de serietat. Per això te... És que s'han fet massa errors i, sin embargo, vosaltres no permetiu la possibilitat que un altre tingui error. I això és l'únic defecte. Bé, Marc, vostè va tancant també el tema del parc aquàtic. Quina és la posició de Guanyem Gandia? Ja l'ha expressat abans, però pensa que la ubicació és la correcta, és la idònea? La ubicació, realment, la quantitat de metres cada dia va augmentant. És a dir, a mi el que em preocupa és saber quin projecte volen portar així i la ubicació més idònia s'haurà d'adaptar als metres que vulguin, perquè si cada dia es comenta una quantitat de metres, es comenta cada dia, va canviant, la proposta de parc aquàtic a parc temàtic, després a parc escolar, després, és a dir, és molt difícil parlar d'un projecte que realment no coneixem, és a dir, està negociant-se en aquests moments en Los Angeles i la ubicació s'haurà d'adaptar a la destinació i sobretot a la quantitat de metres que necessita el centre. Però suposa que aquesta empresa haurà vist, haurà estudiat aquesta zona en concret, no vindrà ara a buscar una altra zona que mos costa 135 milions. Hi ha altres precedents. Pomar, ara sí que està acertat. Hi ha altres precedents, el club de tenis, la universitat, l'edifici Nova, el Tano Resort, ara Wonderworld. Ara sí que m'he deixat raó, però no el mateix 100 que 200 ni 200 que 400, això sí que estic d'acord. Els metres quadrats són molt importants per a la ubicació. Jo no puc, podria dir que estic en contra, però no sé la quantitat de metres, no sé la destinació. A mi el que em preocupa realment és que els inversors vinguin a Gandia i que el pla de viabilitat que s'ha presentat siga real i que l'Ajuntament no acabi pagant les pèrdues d'una empresa que munti així una cosa i després es deixa així un monstre i l'Ajuntament es fa sacar de les pèrdues. Això és el que realment em preocupa. I sa línia sí. Bé, entonces, senyor Pérez, mos fem eco de la pel·lícula del senyor Luis Berlanga, Bienvenido Mr. Marshall, i en este cas senyor Bienvenido Mr. Profundo. Sí, en aquest cas és una inversió, com he dit abans, entenc la posició d'aixòs 135.000 euros perquè és l'únic que es pot anar gotejant, però és evident que si jo m'ha de sentar a dinar en una persona que va invertir 35 milions de dòlars, no d'euros, de dòlars, el normal és que pagui jo el dinar. 5.000 milions de pessetes. El normal és que pagui jo el dinar. I si el dinar en aquest cas val 135.000 euros, doncs pues barat a 35 milions de dòlars jo crec que val la pena. Per què? No, si... És l'estudi que diu si això val, no, val la pena o no val la pena. I tant que el pagaria. Diu, a mi, si ve un tio en 35 milions de dòlars, diu, esperes que jo li porte l'informe que faça falta. No per res, perquè m'interessa aquesta inversió en la ciutat de Gandia. Després, no veurem... tenia ja aquesta empresa que vol invertir 35, no té ja l'estudi sabent que això és viable? No, anem a veure. Si és que el problema... Sí, el problema sí és que hi ha una persona que vol invertir aquests diners i en aquest cas pues, en un parc aquàtic, perquè suposo que té experiència i professionalitat en parcs aquàtics, que és l'altre. Així n'hi ha una caterva, podria dir que estan pràcticament... Perquè a vos hi fa el de Abu Dhabi, a vos hi fa el PortAventura, tots són perfectes i no passa res, però el de Gandia ja naix coixo, tampoc és això. Un bo de confiança, anem a veure com funciona. El que està clar, senyor Molla, que vaig a fer referència, no sé si a les seues paraules o a les del senyor Malonda, perquè la meva memòria és pèssima, així tenim infografies. En lo de Renzo Piano no teníem ni una servilleta. També infografies. Infografies. No, si jo no les ha vist. Infografies i 6.000 euros jo, del projecte. Jo no tinc res en contra, perquè jo sé que el senyor Moya no ho diu per dir. Les boles és pitjor. Són les de la quadra de Beniacó. Des del seu coneixement veu les coses d'una manera i això sí que m'agrada discutir-les. Però l'altre seu nom és un recordatori per a saber que s'inicien moltes coses en la il·lusió que porta el poder fer una inversió d'un pes extraordinari. Si això és mitjanament bé, la veritat és que és pa felicitar mitjanament bé. Per això he dit jo, al principi la meva entrada ha sigut quasi més tibia que... Bueno, més tibia no ha pogut ser. Per què? Pues perquè és un projecte, és un futur de projecte molt difícil d'encaixar. És que encaixar el tema de la Marxal, que encara que sigui la part menys perjudicial de la Marxal, no deixa de ser Marxal, i això te ho reconec. Jo he anat allà en 6 anys i a enfangar-me, no m'entens? Tens l'alcalde del Duc, és una zona protegida, tocant-la. Correcte. Ja veurem què passa. Però hi ha alternatives. Però espais que sí. De sol no urbanitzable, que sí. En el terme municipal n'hi ha. És que n'hi ha. Però bueno. És que després, si ho trasladem a un altre lloc, després resulta el tema, n'hi haurà, ja, val. Després, fotem el veí, claro,
seguro, seguro que n'hi ha. Però si també no tanquem un poquet, no tancar de suig ante la barbàrie, sinó tancar ante l'atrevit, tenim que tancar un poquet de suig, perquè si no, Gandia es morirà, és que si no, no hi serà. Però el que jo feia referència, senyor Pomar, per exemple, és que si el Parc Bahí mos faran una entrada digna a Gandia, per lo menos per la carretera que tenim actualment, la carretera de València, que això ni és una entrada ni és res. Tu parles per la Nacional? Per la Nacional? La Nacional està molt ben, està molt ben dissenyada, l'únic que falta és ampliació, que se carregarà com a hombre, claro. La sèquia no té dificultats. La sèquia en si mateixa avui no té ninguna dificultat. Bueno, tanquem el tema. Ara, és molt bonic, i és motiu de polèmica, però hem de ser nobles, és un projecte de molt de futur possible. Luego, hem d'anar, no podem espantar a ningú. Estem en l'últim minut, senyor Pérez, que li passe a vostè. Este projecte o este tema, este parc aquàtic, és un espermatozoide, és un embrió o ja és un feto? Home, vaig a comparacions, però bé, de moment, a mi m'interessa que tinga vida. No el matem antes de néixer. Deixa-lo que tinga vida. S'acaben de casar. A veure els anys que hi ha qui es casa i no, deixa-ho estar, deixa-ho estar, no m'empasto. Doncs parlant de ginecologia, posem una breu pausa i tornem d'immediat. Tornem a tots vostès en un tema del que sí que m'agradaria que avui tenim dos persones molt especials per a que puguem parlar d'ell. I és que, bueno, uno en la seva època va ser l'instigador, permetim-me l'expressió, d'una plaça del Prado, que va ser més o menys afortunada, i l'altre és una persona que ha viscut molt propet a aquesta plaça emblemàtica, i estem parlant ara de lo que és el Mercat del Prado, un mercat que la gent pareix estar desvanida, pareix, lògicament no plou sempre a gust de tots, però que per part del Partit Socialista diuen que no ha complit les expectatives, senyor Malonda, posades en aquesta plaça, i dic que vostè és una de les persones coneixedores perquè ha pegat moltes patades per aquella zona. Jo, per casament i per feina, aquesta ubicació va ser molts anys la que jo a tota hora estava allí, o sigui que permanentment. Bé, al marge d'això, a mi m'agrada. No m'agrada perquè ho hagi fet el senyor Torró, m'agrada. M'agrada perquè em recorda el Prado, el que passa que he modernitzat. Jo recordo quan hi havia 2.000 cabassos de tomàques, de pebres i d'embargines, i de fruta i caixons de madera, i a l'altra part, tota la, el que són les cebes, el producte no de fruta, i de creïlles i de boniatos, que entonces feien molta falta perquè n'hi havia fam, a l'esquerra. I l'estructura que s'ha fet, al marge de la modernitat en algunes coses que són inevitables, entre elles les del meu ofici, doncs el vidre ha permetit, entonces no s'haurà pogut fer aquesta instal·lació de vidre, per exemple. Per què? Pues perquè les peces no existien d'aquesta dimensió, sin embargo, avui. No és fàcil que això triomfe, no és fàcil. No és fàcil perquè el Prado avui no és un lloc on n'hi ha molt de... No és Corea, en el sentit de molt d'habitatge. La gent se'n va per altres llocs. Però, sin embargo, la forma de les tendes, la qualitat que s'ha notat en cada una... Jo he vist allà un quiosco de periòdics que no és tradicional, és, diguem... és actual, vull dir, fàcil. Però no serà perquè no porta una persona que té tradició pràcticament... Per això dic, no, jo dic el que es veu. És molt pràctic. O sigui, vull dir-te, no és el tradicional que entrava i li demanaves el periòdic. No, pots agarrar el periòdic i te'n vas o pots deixar fins a les monedes, perquè el qui sap que província se'l levanta o l'altre sap que val 1,20, 1,40, 1,50, això està clar. Bé, anem tancant. Perquè carnisseria, el mateix... S'ha vist una selectivitat. Pescateria, ahir vaig estar jo, més lluny. Jo no sabia que aquest tema anàveu a treure-lo.
jo vaig estar ahir. Fresc, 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 però a més en una qualitat extraordinària que quan la gent s'acostumbre a passar igual que a qualsevol tenda de la ciutat de Gandia, va a quedar-se perquè és molt bonic que tu compres i després t'ho fas en si vols, inclusive. Punt d'atracció en este cas per a la gent de Gandia, senyor Mollà. Jo tinc tots els dubtes del món, ja ho van manifestar en el seu dia. A veure, estèticament ha quedat bé, això no es pot negar, però tampoc no se pot amagar que no estem parlant del mercat tradicional, no estem parlant del mercat de Gandia, perquè eixa, la superfície, més del 50%, l'ocupa un supermercat a l'ús, un supermercat normal i corrent dels que te pots trobar per ahir pel carrer. Vull dir, no sé, jo no crec que efectivament que vaig a complir la funció que en principi havia de complir, encara que, bueno, potser algunes parades sí que estan un poc en aquesta línia on el que hauria de ser, coincidís que en Ignasi de que no sé jo si va a funcionar perquè els hàbits de consum són ja radicalment distints, la gent sol anar a comprar-ho tot al mateix lloc, ja no ser que siguin coses molt, molt, molt específiques i molt amb grans especialitats, no sol anar, per això aquesta diversificació d'un producte molt exclusiu és el que triomfa i després ja a l'engròs, diguem-ne, no? als grans supermercats. Per tant, jo dubte molt, però el que sí que crec és que és un error urbanístic de primera magnitud. Un error urbanístic dels que, bueno, ens arrepentirem i que bueno, ens costa ja el que ens ha costat, 1 milió i pico d'euros, crec que hem dit. Ho dic perquè, a veure, tu has dit abans, l'instigador de la plaça, a veure, nosaltres el que fèrem era la voluntat de construir un aparcament al mig de la ciutat, que era absolutament imprescindible per al comerç, i després una remodelació de la plaça per a que tinguera un ús ciutadà. I posarem damunt de la taula què tipus de plaça volíem. I tots, quan dic tots, vull dir tots, de manera unànime, decidirem que efectivament havien d'apostar per una plaça diàfana, havien d'apostar per una plaça que continuara mantenint la rotunditat que tenia la plaça del Prado, 10.000 metres quadrats, al centre de la ciutat, no molts pobles, no moltes ciutats poden gaudir d'un espai urbanístic com aquest, i que aprofitara per a realitzar multitud d'activitats i d'actuacions al centre de la ciutat. I per això se va fer un concurs d'idees que va guanyar un projecte determinat, però els que es van presentar, els dos partien d'aquesta realitat. Major diafanitat possible, mantenint els eixos, per a aprofitar la rotunditat d'aquesta plaça com a espai urbanístic. Això s'ha perdut. I jo crec que és, des del punt de vista urbanístic, des del punt de vista del que s'entén de les funcions que han de complir cada un dels espais urbans, crec que és un error. Senyor Pomar, la plaça del Prado, tal com està, de moment és inamovible. Què opina, en aquest cas, el seu partit, Guanyem Gandia, sobre aquest mercat, que la por que feia era que la gent que ja estava ubicada en el Prado tinguera, diguem, una rivalitat, i ja estan desvanits, perquè ja no és que tinguin rivalitat, és que absorbeixen la gent que potser moltes vegades no pot absorbir aquest mercat. Bé, jo crec que generar una zona on la gent vagi a comprar beneficia tot el comerç de la zona. Sí que és cert que jo trobo a faltar un mercat municipal, no tant potser haver creat un supermercat dins d'aquest espai, sinó que hi ha altres ciutats, un mercat municipal on hi hagi xicotes botigues on frisquen un producte diferent al que podem trobar a les grans superfícies. Però bé, al cap i a la fi és el que s'ha fet. Jo crec que el temps serà el jutge de l'obra. Sí que és cert que la plaça ha perdut, a millor com passa pues, la Puerta del Sol en Madrid o altres grans places, Gandia ha perdut aquest espai públic que sempre és un sacrifici per a la ciutat, i esperem pues, que en un futur ja veurem si la plaça, si aquest espai dedicat al mercat és fructífer o no. El que està clar, senyor Pérez, és que els caps de setmana allò és un autèntic hervidero de gent, els uns per ací, els altres per allà, la pescateria oberta fins a les 12 de la nit, sí, pareix no? Que dona vida al Prado, i el que és millor per mirisme és l'enllaç que hi ha entre el centre històric i el que és el Raval. Sí, per això és ara, i així la gent tendeix molt a oblidar. És a dir, tot i que els dos projectes que van guanyar del Prado, per molt bons que foren, ningú creuava el Prado en la solana que aquella,
tan list... la plaça de la lipotímia. En tan listos que eren, ningú va preguntar o es va preocupar de posar un sombrall, una zona de tal. Evidentment, si tots aquells que volien aquesta plaça després renegaren d'ella, hi havia que canviar-la, perquè recordem que era total un desert creuar-la. Després resulta que demanaven ombra. Després resulta que, a lo millor tenim raó i tot, Josep Miquel Molla, de que eixe, una plaça de 10.000 metres quadrats al centre de la ciutat és un luxe, però també hi ha que recordar el luxe que tenim dels veïns. Els veïns de Gandia també som els primers en queixar-nos, de vegades en raó, de vegades sense raó. No pot ser que tots els 53 caps de setmana hi hagin activitats en la plaça del Prado. Tampoc pot ser això. Aleshores, hi ha que conjugar tot això. Això simplement se regula en els cursos de la plaça, ja està. Però conjugant tot això, doncs, al final arribes a també el que és recuperar un mercat. No podia ser, no és del gust que Oliva i Tavernes, ciutats més menudes que Gandia, no ho tinguin quan nosaltres teníem el mercat municipal darrere l'Ajuntament, el llargàrem al mercat d'abastos allà al polígon al Codal a veure quina va comprar i ara resulta que el recuperem i tampoc resulta no que... El mercat municipal i el mercat d'abastos no, són dues coses diferents. Però vull dir-te que al final, en definitiva, també molta gent del centre històric havia perdut, no tenia un supermercat. Recordem de Casbel i Borjans, passarem al multicentro Paseo. És a dir, molts anys ha estat el centre històric sense cap supermercat. I ja en la realitat, evidentment, el millor supermercat a molta gent no agrada, però tal vegada caldria preguntar-se si aquestes paraetes que tots voldrien tindre, la gent estava d'acord o optava o confiava, o en aquest cas se ho ha quedat l'empresa que necessitava. És cert, per últim, de que el temps donarà i llevarà raons. N'hi ha paraetes molt especialitzades i n'hi ha altres, en aquest cas supermercat, que a lo millor resulta que tant que hi ha uns altres locals, com darrere l'Ajuntament, per exemple, que estaven els baixos de lo que era el mercat municipal, el supermercat, ja havia tancat. Aleshores, benvingut siga a lo que és la dinamització comercial. Volia afegir alguna cosa, senyor Balota? I després vostè siga, Miguel. Estem prou d'acord perquè és un reto, les coses s'han de dir en claritat, és un reto, però és que en la vida hem d'estar acostumats també a ser valents, perquè si no fórem així, ens quedaríem on estàvem, que era la comoditat d'anar caminant i una llum cada 50 metres, i no, hem de ser competents, i competents i ser mercaet, perquè no se pot dir un mercat, però ser mercaet és molt guapet, és molt atractiu, té gràcia, internament, passeges per dins i t'encanta. Damunt té la cafeteria que ajuda, bueno, una no, crec que dos, perquè interiorment n'hi ha una altra, sí. O fa el servici de cafeteria, i algo més, que també és important. Te serveixen, compres i pots fer-ho inclusive en la cuina del restaurant, això és important. Les sis gambes d'ahir en la planxa estaven molt bones. O sigui, vull dir que també canvia un poquet i la gent està donant com un lloc d'encontre també. Que antes, i ho heu dit vosaltres, jo no ho heu dit, però ho heu dit vosaltres, la falta de sombra avui el permetís que, com la cafeteria de més la important està en el cantó, resulta que els xiquets on bullen, les mares allà dins, i fent-se el que antes no es podien fer si no anaven als bars que estaven més lluny. O sigui, que sense donar-li el vistiplau, perquè les coses no poden afirmar-se de que va a ser un èxit, t'encant. Serà també nosaltres, serem nosaltres també el que posarem el termòmetre. Si acudim i ajudem, jo m'ha fet l'ànimo d'acudir una o dues vegades a la setmana. Bé, doncs pues continuem parlant del tema. Vostè posa punt i final, senyor Molla, perquè al final es va aconseguir posar-li una placa commemorativa al senyor Rausell. I ara no estaria de més que li posaren un busto al senyor Paco Maria, que ha sigut una persona emblemàtica dins del Prado i dins de la nostra ciutat. Sí, nosaltres qualsevol cosa que aprofite per anar recordant la nostra història i per honorar-la, encara que siga amb personatges curiosos, però que han format part del nostre, diguem-ne, paisatge vital, a nosaltres ens sembla magnífic. Jo volia fer tres apunts. El primer d'ells, el tema de l'ombra que deia Miquel. Sí, bueno, probablement en aquest espai calia ombra, però clar, si la solució per l'ombra és tapar el cobert que hi havia
i per tant impossibilitar l'accés públic també a aquest espai i construir d'ahir un supermercat, pues ho trobe que bueno, que pot ser matar mosques a canonades, vull dir, si feia falta ombra, vostè estoldos que envolten tota la plaça antes no estaven. Pues i n'hi havia dos porxes, n'hi havia dos porxes i es queda en uno. Recordem la història també. Sí, sí, no, no, lo de dos porxes, uno. Sí, i sense cap de tot l'altre. Ixa era l'acord. I ara n'hi havia... és que això s'ha de saber, n'hi havia qui proposàvem mantindre'n els dos, i va haver qui va demanar llevar-ne un, precisament per allò que vos comentava de la rotunditat de la plaça, que ara tornaré. Però ja el dic, posa-li sombra, si és el que tu vols, vols més verd, pues és complicat en un lloc on hi ha cement tremend darrere, no? No sé si la solució de posar oliveres en jardineres és la més adequada, però bueno, bé, estan ahí i a mi la veritat és que tampoc em molesten. I això és un tema, el tema de la possibilitat de l'abastiment de la gent del centre històric per allò del supermercat. Efectivament, va desaparèixer el mercat central perquè van anar perdent-se les parades, cada vegada n'hi havia menys i al final tot el que costava no se podia suportar amb tres o quatre parades només. Se van fer esforços per a que hi hagueren supermercats al centre històric. Mercadona va estar molt de temps en el passeig. Nosaltres vam propiciar... Un segon només. Sí. Si haver-me estat d'acord en l'aparcament per a ixe, si haver-me estat d'acord, i és, jo tinc que recordar-ho perquè anava. No dona la culpa a ningú, políticament, però va ser un crimen que propostes que antes jo t'he parlat en comissió no les tingueren en compte i no les traslladaren. Allò s'haverà salvat. El projecte del Mercat Central passava necessàriament per una millor accessibilitat i se va estudiar la possibilitat de la via pel riu i d'un supermercat, un aparcament baix. Però després Mercadona va estar en el passeig durant molt de temps i va tancar. Després se va propiciar, efectivament, perquè preocupava el tema de l'abastiment, un mas i mas on estava el Mercat Central enfront de l'Ajuntament. Un mas i mas que ha tancat. És que en el passeig ara n'hi ha un altre mas i mas. I ara li posem en el Prado un mas i mas. És que és un poc... Però aquesta empresa, senyor Moyà, no és tonta, no? Dic jo, si es posa i espera alguna cosa, pensarà que hi haurà benefici. No, evidentment tonta... Recorde que va tancar perquè els camions es traien a ser al matí al carrer Rausell per descarregar i abastir un supermercat en el centre històric de la ciutat, de la Marinera. Bueno, claro, però ara això és més fàcil, perquè està l'aparcament baix i per tant és més fàcil. Però jo anava a un poc a la conclusió que crec que compartim tots, en quarantena, això no està massa clar si va funcionar. Les empreses no són idiotes, les empreses evidentment creuen que van a tindre rendibilitat, però les empreses s'equivoquen, perquè moltes vegades, i sobretot després, hi ha que veure lligant en una cosa que comentava abans Eloi, quins són els contractes i quins són els tractes. Si al final no va a risc i ventura, se parlen de concessions i l'equilibri concessional va a càrrec de l'Ajuntament, cuidadito, i els empresaris ahir tenen a vegades poc a perdre. I l'última coseta, l'últim punt, és una altra vegada la insistència en la qüestió del disseny urbanístic. Així teníem, ja no ho sé, dos espais que si s'acaba d'una vegada per totes la connexió que n'hi havia dissenyada també per al carrer Mesquita del Raval fins al Prado estaran connectats, que és la plaça Tirant i el Prado, que acabava de tancar el cercle d'eixa unió o eixa traspassar el passeig que era una barrera psicològica en la ciutat. Però en la plaça Tirant ja n'hi havia possibilitats, ja estava l'estructura per a poder fer algun tipus d'aquest tipus d'activitats. I clar, així arribem a l'absurde que tenim una plaça amb un tinglau cobert, que el malbaratem i el tapem, ja no es pot utilitzar, i posem allí distintes paraetes. I tenim a escassament 200 metres una plaça amb les paraetes ja construïdes, que anem a tombar i anem a construir un sombrall per a que se puguen fer allí les activitats ciutadanes. Quan teníem les dues coses escassament a 100 metres una de l'altra. I és molt fàcil sentar-se, parlar i intentar intercanviar-ho. També tornem a la història, perquè la plaça Tirant, l'aparcament, plaça Tirant, era diàfana. 8 quilos va costar el projecte, 8 milions d'euros per fer 4 casetes, no? Anem a veure, però és que estava diàfana. No, no. La fem ahir, casetes per vendre flors casetes, i llibreries. Hi ha altres coses que flors i llibreries es va presentar en el projecte. I el Prado estava com estava.
en el que era l'Uralita el 2005, Foradà i Xorros d'Àvia, anem a veure, també hi ha que ser conscients de que hem hipotecat la plaça del Tirant, on s'han fet activitats tota la vida, hem posat ahir un paravant en 8, 10, 12 casetes, que ens ha costat, torno a repetir-te, 8 milions d'euros, que es va inaugurar, te recorde, sense estar acabada. No, a mi no m'ho has de dir, que clar que la me'n recorde. I després resulta que el Prado el tenim abandonat, anem a veure, cadascú... Però abandonar relativament. Jo vull dir que moltes vegades també la qüestió econòmica i la situació econòmica haver fet potser replantejar-se i aprofitar els dos espais. Però és que aquest diàleg teu, i perdona, és el que és convenient. Diferim de poquet i ahir és on hem d'estar sempre tots, avui nosaltres no, però altres, el cas d'ell, que està en política. Això és el que s'ha de fer allí. Això és el que no es fa quasi mai. I tu saps que jo, ho dic sempre en sinceritat, les coses. No es fa allí. Doncs dit això, senyor Malonda, anem a canviar de tema i en aquest cas passaríem la cafetera al pleno de l'Ajuntament, perquè moltes vegades així ja pleguem a un consenso i a un acord. Passem de tema... El principi de la democràcia també. També, molts anys va més tard, coincidint en un fum de coses menys importants, perquè també lamentablement no teníem diners i no estàvem preparats la majoria. Estava tot per fer. Correcte. Però n'hi havia voluntat de veres. I l'altre ja ho sabem tots, no cal que comentem. Bé, però la gent de Gandia és participativa, no hi ha cap de dubte. Ja hem dit abans que en el tema de Gandia se mueve, 8.000 vots, ara en el tema del concurs d'idees de la Manzana de l'Hospital Francesc de Borja, més de 1.000 persones han votat quin és el projecte que més els agradaria per a aquest espai que quedarà lliure en el moment que s'inaugura l'Hospital Nou. Però, bueno, pareix que de totes les idees aportades no hi ha cap que li agradi al senyor Pomar, no és així, no? Sí, nosaltres inicialment ja pensem que la votació és una farsa, és a dir, que un projecte tan important per a la ciutat s'hauria de fer un referèndum, no una consulta sense control de cens ni... Ells ens diuen que són 1.000 persones, però realment ahir no hi ha hagut cap control. I després, el segon pas, primer, que volim un referèndum per a un projecte tan important per a la ciutat, no una consulta, i el segon pas és que cap de les 6 propostes manté l'hospital. És a dir, Gandia, quan es va fer l'hospital, tenia la meitat de població que actualment el nou hospital té el mateix número de llits que l'antic, l'únic que té millors infraestructures, però en llits és el mateix nombre pràcticament. Aleshores entenem que amb el doble de població i la comarca que també ha crescut, no entenem com un hospital nou té el mateix nombre de llits. És a dir, cal un hospital o com a mínim un servei sanitari hospitalari a la ciutat, el Sant Francesc de Borja està construït i entenem que, per exemple, la proposta que fèiem des de Guanyem Gandia era l'ús per a malalts crònics, que actualment hi ha molts més que se n'han d'anar a Dénia, i això seria un complement per a l'hospital que cobriria això, que no tinguem un hospital amb el mateix número de llits que actualment amb el doble de població. És a dir, l'hospital nou cobriria el servei d'urgència i el servei d'hospital normal, i aquest hospital donaria un servei extra, complementari, entenent que la població de Gandia i de la comarca ha crescut molt i necessita dos hospitals. Entenem que això és la nostra proposta. També és cert que cal una inversió i cal unes obres per a reformar i donar un ús a un espai, per exemple, de la zona d'urgències, que ja no es donaria ús hospitalari. Nosaltres hem parlat amb gent del barri, amb comerciants, i estan molt preocupats. En plena crisi, fent obres, tots sabem que si estàs un any o dos anys fent obres en un barri, els carrers, els comerciants pateixen molt aquestes obres i agreuja la crisi. Nosaltres entenem que s'hauria d'intentar fer el menor impacte i la inversió justa per a que aquests comerciants no pateixin la crisi més encara. Aleshores entenem que això es complementa molt bé amb el fet de mantenir el més possible l'hospital actual. Perquè en aquest cas, senyor Malonda, hi ha obres i obres. Jo estic veient ara pràcticament dia a dia, perquè quan vinc de la plaça tinc que entrar per ahir, que les obres de Corea avancen a un bon ritme i el màxim que ha vist un carrer tallat ha sigut un dia. No sé com se ho munten per obrir per un costat per l'altre per a tot el comerç pugui funcionar. La crítica a l'equip o al senyor Torró es pot fer contínuament perquè la visió de les persones és distinta, com és lògic, cada un ho accepta d'una manera. Però el que no cap dubte és que el que posa en marxa va molt ràpid sempre. Va molt ràpid sempre. Però jo vull recordar-li que avui fan falta menys llits que mai.
Avui fa falta la quarta part de llits que mai. Hi ha una dada que és malalts de Gandia. No, la dada te la demostra. El 90% de persones que acudíem a l'hospital perquè teníem que operar-nos o perquè tenim avui una punxada i a casa. A les 2 hores a casa, a les 3 hores a casa, a les 5 hores a casa, a l'endemà a casa. Avui, avui en dia envien a malalts d'Ebola a casa, no, també, és a dir, això és així. Avui en dia les retallades en sanitat són tan greus que a tot el món se'n va. No estic exagerant, jo estic dient la realitat. Avui el 80% de les persones que acudixen a l'hospital se'n van sense necessitar el llit, perquè avui la tècnica, no me digueu el que sabeu més que jo encara. Els hospitals estan desbordats. Això és ocultar la veritat. Si tu parles així, és ocultar la veritat. Avui, en una sala X de l'hospital, t'operen. I quan t'operen, t'infiltren, o te fa el que tinguin que fer i te'n vas a casa. Antes, hi ha un postoperatori. No, no. N'hi ha 40 ambulatoris també en la ciutat. No exagerem. Una altra cosa és que és difícil acertar què anem a fer en aquest hospital. En això, totalment d'acord amb tu. Difícil. Bé, entenem perquè, en aquest final, senyor Manolda, per favor. Ja acabem. Perquè hem de solventar la il·lusió de cada una de les persones, i som molts els que opinem de distinta manera. Com logrem? Pues és el de sempre, logrem si tots li posem bona voluntat, però no és fàcil. Entrem en aquest final, com havia dit anteriorment, senyor Moya, té 2 minuts. A veure, este és un tema que nosaltres venim parlant d'ell des de fa molt de temps. Des del moment en què s'anuncien ja les obres del nou hospital. I vam fer una proposta, ja fa 6 anys, una proposta que va ser assumida pel Partit Popular i pel Partit Socialista, que fins i tot amb preguntes parlamentàries en les Corts Valencianes se'ns va assegurar que seria aixina, en la que ja parlaven de l'Hospital de Crònics, en la que demanàvem, en definitiva, que al final els usos que tinguera eixa mansana, eixa edifici, foren usos sociosanitaris. L'Hospital de Crònics per a nosaltres és essencial, però també després un espai per a distintes associacions sociosanitàries de la ciutat que estan pagant lloguers per fora, un centre social del barri que no en té, i això com a prioritari. I després, si en el disseny cap qualsevol altra cosa, cap problema, però això ha d'estar de manera indiscutible. L'hospital, Ignasi, nou, ja naix menut, però no ho diguem nosaltres, ho diuen els propis especialistes, perquè desgraciadament no va ser el gran hospital de referència de les comarques centrals que hauria d'haver sigut. Per tant, és absolutament imprescindible que tinguem altres complements, com Hospital de Crònics o altre tipus d'històries on se poden donar des de fisioteràpia, etcètera, etcètera, que no va poder donar-se en l'hospital perquè ja naix menut, però torno a insistir que ho diuen els propis especialistes. I després n'hi ha un altre debat, una altra història, i és aquesta voluntat d'allò que és públic i és de tots, privatitzar-ho, continuar en la privatització. Jo crec que n'hi ha molts dubtes legals al respecte, perquè qui és el propietari del sòl? Qui és el propietari també de l'edifici? Jo crec que hi ha moltes coses, però independentment d'això, de quina és l'administració que siga, si el Ministeri o si la Generalitat, el que és ben cert és que tenim un espai d'ús públic, absolutament públic, que ya se pretén privatitzar-ho. I també estic d'acord. No es privatitza el que vostè diu. No. Dic el vell. El vell de privatitzar, el sòl continua seguint de l'Ajuntament i l'edifici continua seguint. Sí, però és que això sòl se va cedir per part del Ministeri per a que tinguera usos sanitaris. La cessió. Usos sanitaris. Si ja no té usos sanitaris, podem tindre un problema legal, que jo no sé això com està resolt. Però en tot cas, el que volia dir és això, hem d'establir prioritats. I jo crec que tenim la conquesta d'un espai en la ciutat que ja té aquests usos públics, sanitaris, importants. I efectivament, el projecte que ha guanyat, doncs, bueno, consultes que no són significatives, no, jo crec que no se li ha donat importància, i espere que el govern no li la doni, que efectivament recapacite. Torno a insistir en un tema que estaven tots d'acord, tant Partit Popular com Partit Socialista, de que tinguera aquestes prioritats, i inclús això és el compromís de la pròpia conselleria en preguntes que nosaltres realitzarem, i dir que no es costarà res no fer cas de la votació, perquè en l'Aguirre ja ho van fer una consulta ciutadana, la gent va anar allí, va votar i després van donar el premi a un altre. Per lo menos van participar. Ja, però anem a veure. Tanca 30 segons. Sí, fer com fan no és pecat. Te recorde, reforma de la façana marítima, concurs, a votació, en una carpa, en la plaça del Port, el que avui és la plaça del Port. I se'n va assignar un altre, sí. I se'n va fer un altre. És a dir, no acusem a qui tota la vida en Gandia fa el mateix. No, però... No, no, és per les votacions i els projectes. No es tracta de que no acusem. No, però que hi ha que deixar-ho clar perquè refrescar-se.
i se criticava ara se fa igual. No, no, no s'ha criticat mai en la vida, ningú critica la façana marítima que és que la que va guanyar no, no s'ha fet i se'n va fer una altra, ningú ho ha criticat. Sí, que s'ha criticat des de l'escola. La nova façana, la façana nova sí que s'ha criticat. Que realment, ixa és la façana marítima B o bis, perquè la del passeig Neptun i ser l'autèntica façana. No, jo diria per els concursos. No, no, jo diria per els concursos. No, no, i per els projectes, que allò era un projecte que tampoc es va fer com tocava. Se'ns han quedat molts temes en el tintero. Senyor Balonda, moltíssimes gràcies, bona nit. Senyor Pérez, moltes gràcies, bona nit. Gràcies, bona nit. Senyor Molla, moltíssimes gràcies, bona nit. Senyor Espomar, sort i a por todas, que es diria vulgarment. I esperem guanyem l'hospital i que no ens el privatitzen. M'agrada la frase de guanyem, igual que de compromís, compromís per Gandia, compromís per, almenys, pega bé. I vostès guanyem l'hospital, guanyem el carrer. Guanyem espais públics, que al final és el que necessiten els ciutadans. I nosaltres guanyem, guanyem tenint la sort de tindre espectadors com vostès. Gràcies, molt bona nit.